Bé, hola, bona tarda a tothom. El meu nom és Joan Curó, soc doctor arquitecte i professor de projectes arquitectònics de la Universitat Politècnica de Catalunya. I avui per mi és una gran celebració el fet de trobar-nos aquí diverses persones de diferents disciplines i poder compartir amb tots vostès doncs, aquest acte del primer congrés de la Masia, que crec que és molt necessari per a la nostra societat, des de l'àmbit polític fins a l'àmbit facultatiu del que poden ser els arquitectes, enginyers agrònoms, historiadors, arqueòlegs, és a dir, economistes, antropòlegs, tothom qui intervé, perquè crec que es tracta de definir, que és un tema prou important i per mi que li queda molt camí a recórrer, a definir aquesta masia del segle XXI. La masia de temps ancestrals, tothom la coneixem, i des del meu punt de vista, que veurem amb el recorregut d'unes sèries d'actuacions, unes més comuns que es practiquen en el nostre territori català, altres més singulars, però com la tècnica predominant és la fossilització, que a mi tant em preocupa, d'aquesta arquitectura, no? I moltes vegades acompanyada per les normatives que ens fan caminar de manera molt unidireccional, i que si els redactors dels projectes són bastant tossuts i intenten doncs, buscar els camins a vegades més sinuosos per tal de complir les normatives i de poder generar, crear i enriquir aquesta arquitectura, és una tasca bastant difícil. Per jo, en aquest cas, soc doncs, bastant insistent en que les normatives que tenim en aquests moments no ens ajuden en absolut. I per tant, veurem majoritàriament, i em dol que sigui així, no? Però molts dels exemples que he copsat a nivell fotogràfic i que he visitat, com podrien ser molt més encoratjadors dels que són en aquests moments. I això és una mica la mostra que tenim de la nostra masia a dia d'avui. Bé, hi ha dos paràmetres que per mi són bàsics i fonamentals a l'hora d'enfocar una intervenció. Jo la paraula rehabilitació tampoc estava plenament d'acord amb el que s'ha dit aquest matí, no m'agrada, la trobo desfassada, no la trobo dient, i jo parlo molt d'intervencions. Aleshores, són dos motius, que un és el respecte i la sensualitat. També comparteixo el que s'ha comentat aquest matí, que no es pot establir unes normes genèriques per totes les masies, sinó fa com les persones. Cada masia té el seu caràcter, té la seva personalitat, i per tant s'ha d'estudiar per separat, i no una solució que en una masia li pot ser escaient en una altra és totalment contrària. Perdoneu, però estic una mica refredat. I per tant, aquest respecte tan essencial. Primer de tot, abans d'afrontar un projecte, cal conèixer molt bé l'edifici al qual estem tractant, com funciona interiorment, la seva organització entre dependències, quina relació hi ha amb l'interior-exterior. Són edificis que els espais exteriors agafen una gran importància, estan molt vinculats i molt relacionats amb el seu interior. Per tant, és bàsic conèixer totes aquestes interrelacions i no agafar només l'edifici com un objecte, com pot ser una escultura. L'arquitectura va més enllà, a part de funcionar, a part d'emocionar, perdoneu, ha de funcionar. Ha de tenir aquests dos paràmetres. Per més que emocioni l'arquitectura, si no funciona, no serveix. I per tant, aquesta interacció interior-exterior és bàsica. Després, el tema de les proporcions. Veurem alguns exemples com aquestes proporcions tan harmòniques que veiem al nostre territori català de les masies, i la majoria d'elles fetes per gent sense cap tipus d'especialització tècnica, però tan tranquil·la, tan relaxant, com tan integrada amb el propi context, amb el propi paisatge, a l'hora de practicar intervencions actuals desapareixen en alguns casos. No vull ser catastròfic ni dir que passa en tots, evidentment que no. Però en alguns casos hi veurem actuacions molt puntuals que ja s'ha pretès gairebé com adquirir una mena de dogmes amb determinades rehabilitacions, perdoneu, he dit que no m'agradava i ara hi caic, amb determinades intervencions que ja és una solució estandarditzada i es va aplicant als diferents edificis. La sensualitat. La sensualitat és l'altre paràmetre importantíssim, que és l'ús dels materials. L'ús dels materials, torno a insistir en les normatives, que
aconsellen o ens obliguen, en molts casos, que han de ser els materials que ja estan construïdes les masies fins ara, és a dir, la pedra, la fusta, quan no es té en compte que en temps ancestrals de segles passats les tècniques constructives que hi havia amb les que hi ha en aquests moments no tenen res a veure, els mitjans de transport no hi eren, ara hi són, i per tant tot el que el context que envoltava en aquells moments i els d'ara no tenen res a veure. Aleshores, degut a aquestes imposicions normatives de les normes subsidiàries de plans urbanístics, fa que el professional, doncs, que potser li falta una mica d'il·lusió per fer la feina, doncs, segueixi el dictat de la normativa i ens trobem amb resultats dels que realment veurem i que no són, des del meu punt de vista, els millors. No? El que convé és oxigenar aquesta arquitectura i actualitzar-la, en lloc de fossilitzar-la, com he dit, i paralitzar el pas del temps. Una persona envellim i no ens n'hem d'amagar, vull dir, no té el mateix aspecte una criatura de 10 anys que una persona de 60 o de 70, i el millor del cas és que en tota naturalitat s'acceptin aquestes etapes de la vida. Per tant, la normativa el que fa en aquests moments, i no vull generalitzar, sempre hi pot haver casos més i menys, però és que frena aquest pas del temps. Congela el que es va construir, doncs, als inicis d'aquesta pròpia arquitectura. Què passa, doncs, en aquests moments? Des dels anys 70 del segle passat fins cap aquí, aquesta explotació agrícola i econòmica no és suficientment sostenible, i per tant això ha calgut un replanteig per canviar o bé l'ús o bé industrialitzar l'explotació agrícola i ramadera, i en punt comú això ens porta que tot tipus d'edifici del mas, sigui la masia, sigui el porxo, sigui les quadres, ha calgut unes sèries d'intervencions, doncs, bastant notables, no? Per tal de fer, doncs, sostenible i viable aquesta situació econòmica familiar. Bé sigui pel canvi d'ús, com he dit, bé sigui també per la fatiga dels propis materials, la fragilitat de les solucions constructives, que amb el pas dels anys, doncs, s'han degradat i ha sigut necessari la seva intervenció. Aleshores, què passa? Es transgredeix aquest patrimoni, no? Per tot el que he vingut exposant fins ara, no? Pel fet repetit dels mateixos materials, o el fet de tenir com una mena de por a intervenir en aquesta arquitectura, fins i tot ja no és tant a vegades també dels propis redactors dels projectes, sinó els propis propietaris que adquireixen aquests edificis com a segones residències, i que els hi sembla, doncs, a vegades per falta de coneixement, per no ser de l'àmbit arquitectònic, i tampoc els hi cal, doncs, que són intocables i que, per exemple, no sé, obertures que podrien ser molt petites i que pots ampliar a fer un gran forat a la façana, que moltes vegades milloraria i la portaries al temps més actual i donaria un confort a l'espai interior, doncs no, continues veient finestretes de 50 per 50, és a dir, que tot el que hi havia en aquells moments es deixa. Doncs, a veure, per això he posat stop, perquè cal estudiar i cal fer un pas endavant amb aquesta arquitectura per tal de millorar-la i no destruir-la. Des del meu punt de vista, es destrueix el fet de paralitzar-la amb el temps. Això sí que és no avançar. I, per tant, un edifici del segle XVIII no pot ser igual al segle XX. 21. He volgut posar una mostra de dues pintures, una molt coneguda de Joan Miró, de Mont-roig del Camp, com des de la seva abstracció, a l'hora de reflexar aquesta pintura, no, expressa com una mena d'inventari, millor dit, un inventari de tots o molts elements que poden intervenir en una masia. Com una altra que podem veure, doncs, una pintura molt realista, que plasma el que hi ha a tots els edificis del mas. Doncs això es pot extrapolar perfectament a l'hora de crear un llenguatge i una traducció
contemporània d'aquest llenguatge vernacular i rural de temps passats, no? O el fet de voler anar més enllà o resseguir mimèticament les pautes doncs, que ja tenim. En quant a les normatives, jo crec que una de les coses claus i que aquest matí també s'ha apuntat i jo ho reafirmo claríssimament, és que els tècnics de l'administració pública haurien de ser, i en aquests moments més que mai, professionals de primera línia. Però molt, molt i molt, perquè en definitiva són els intermediaris entre el redactor del projecte i l'administració. Malauradament no sempre passa així en aquests moments. No? Amb tot el que s'ha fet de les fitxes de masies, de plans especials, que tot això passa per urbanisme, tot això és un desgast i tota una feina afegida que fins ara no hi era, que està molt bé pel fet de controlar, però si ho fem, acabem d'arribar més al final i anem avançant. Realment, a qui va parar tots aquests documents? Que primer de tot, que tinguin una formació adequada com per adquirir un criteri sòlid per discernir entre el que realment és arquitectura o no és tant. Et trobes amb ajuntaments petits d'àmbits rurals, que és on més tenen aquest tipus de patrimoni, i per tant vol dir que on més s'intervé, que la figura municipal doncs, de l'Ajuntament no és ni tan sols un arquitecte, és un arquitecte tècnic. Un arquitecte tècnic, jo no hi tinc res en contra, jo ho soc també, a part d'arquitecte, però no tenen coneixements ni projectuals ni urbanístics. Per tant, jo crec que aquí hi ha una tasca des de l'administració que cadascú ha de desenvolupar les tasques que li corresponen. I també tiro pedres contra el nostre propi taulat dels arquitectes. El Col·legi d'Arquitectes, jo crec que amb això s'hauria de fer d'una manera molt insistent que aquestes coses no passessin. Veurem alguns exemples, per exemple, de grans explotacions, de moltes construccions de naus doncs agrícoles, que està, el projecte està redactat seguint totes les pautes de plans especials per urbanisme, per l'ACA, etc etc. I vaig demanar a veure qui ho havia redactat. Diu un arquitecte tècnic i un enginyer agrònom. A veure, si volem mantenir la qualitat o millorar-la d'aquest tipus d'edificacions, i no ho dic perquè és la meva disciplina, però la figura de l'arquitecte és imprescindible. I repeteixo que en quant a l'administració, aquests professionals haurien, igual no han d'estar ni tan solament en plantilla, que en un moment unes comissions doncs, per discutir, per ajudar, per assessorar, però que hi hauria d'haver aquest servei per tal d'arribar a bon port tots aquests esforços que s'ha fet del catàleg de masies, de plans especials, tot aquest procés burocràtic que ara estem tots patint, doncs com a menys hi hagi bons resultats. No? Anem a veure a nivell dels plans urbanístics. Jo crec que a nivell urbanístic la normativa hauria de ser més rígida. Més rígida i sobretot en àmbits com pot ser el de muntanya o el fet d'implantar, colonitzar edificacions aïllades que moltes vegades succeeix que no hi ha un pla previ i que es van implantant de manera desordenada, caòtica, com podem veure amb aquesta imatge d'aquí, que sembla més aviat un sembrat aleatori d'edificacions. No? Què passa també amb aquests casos d'alta muntanya? Que tot això requereix uns serveis importants a nivell de llum, d'aigua, d'escombraries, quan realment aquests edificis només estan habitats en temps molt concrets de l'any, en èpoques de Setmana Santa, d'estiu, de Nadal, i la resta de l'any tots aquests serveis s'han d'anar mantenint i en canvi no està tancat, no hi ha vida. En lloc de rehabilitar els nuclis urbans que realment estan en desús, la majoria d'ells, estic parlant, no sé, com pot ser, per exemple, Cerdanya, Pallars, a l'Urgell, etc. I apostar per aquestes rehabilitacions, potenciar aquests nuclis, aquest teixit urbà tan ric, no? Aquestes artèries de carrers que tant relliguen amb la pròpia topografia i amb la part edificada, en lloc d'apostar doncs, per nous assentaments d'àmbits totalment, com podem veure aquí, urbans, però implantats en plena muntanya, no? Que ens podem trobar amb una edificació clonada que es va repetint i amb unes artèries
totalment estèrils moltes vegades amb el territori. Podem veure al final d'un dels carrers, la via principal i única que tenim en aquest cas, acaba amb una mena de rotonda amb un parc de joguines infantils. Això, si nosaltres ens passegem per qualsevol casc antic, petit municipi de l'alta muntanya, no ho trobarem enlloc. Llavors, jo considero que aquest tipus d'actuacions, a part del cost que això suposa, és una burla pel territori i pel país. Però llavors aquí hi tenim a veure tots, des dels polítics, des dels tècnics municipals, els tècnics redactors i fins a arribar a les persones que realment els han enamorat aquest tipus d'edificis i els han adquirit. Bé, això també s'ha produït bastant, aquesta manca de respecte a el que són les perifèries de les ciutats, quan amb aquest boom immobiliari o al llarg de la història aquestes ciutats s'han anat expandint i han arribat a mossegar el teixit d'algunes de les masies, no s'ha previst una cosa que des del meu punt de vista hagués sigut molt interessant i molt ric per la ciutat, de buscar un diàleg, una convivència entre aquests espais oberts, aquests espais rurals que podrien ser horts, que poden ser parcs, convertint en l'ús que li cal a nivell social, si és necessari o no de la pròpia masia, amb el teixit urbà. En aquest cas veiem que és una caricatura, no? La pobra masia aquí embolcallada de grans magatzems que no s'han atrevit a acabar-la d'enderrocar. En lloc de que aquesta part de masia com podia lligar-se, trebar-se i donar un servei d'oxigen, d'aire a aquestes ciutats compactes que tan necessari ens estan tenint aquests espais que estiguin relacionats amb el propi teixit urbà. Un altre cas, no?, d'una masia com aquestes cases entre mitgeres que aquests últims anys tant han prosperat a les nostres ciutats d'àmbit mitjà, àmbit gran, com no sé si s'aprecia massa amb la imatge, però que han enderrocat la part de l'era per poder-hi inquibir una casa més entre mitgeres, donant una de les façanes laterals cegues quan realment hi havia el muret de la masia, hi havia les seves terres al davant. Per tant, això vol dir una falta de sensibilitat, de respecte, d'estudi d'aquesta arquitectura per tal que l'especulació ha arribat fins a punts extrems. Llavors, que aquest matí sembla que l'Obert Pla deia que no, que l'administració, doncs jo discrepo en determinats casos. Aquests casos han passat pels ajuntaments, s'han concedit les llicències municipals i s'ha vist que aquesta masia es menyspreava i per tant no, sí que tenen un paper molt important les administracions públiques, en aquests casos els ajuntaments. Bé, el que dèiem de les masies del segle XXI, podem veure casos totalment caricaturescos, no?, com construccions de fa poc temps, 5-6 anys, on en territoris d'àmbit rural s'han construït noves masies, però noves masies amb males interpretacions. Aquí veiem una masia basilical de tres cossos, el central doncs, més elevat, com tots vostès coneixen, però en canvi tot el que és el funcionament que deia abans d'una masia d'aquestes característiques que s'entra per la façana de migjorn, la més assolellada, que és per una sola família, com totes les masies, aquí s'ha tergiversat i és just l'antitesi del que jo acabo dient. S'entra per la façana nord, per la banda de darrere, la masia s'ha construït ja a nivell de tres divisions verticals, és a dir, tres habitatges. La part d'espai que li cal, la part davant, se l'ha vetada amb un mur. És a dir, que els condicionants del que és una masia ni construïda amb les tècniques actuals i amb els nostres dies just s'han pres totalment de manera adversa el que és la realitat. Podem veure espais urbans que no acaben d'enllaçar ni de convergir del tot, fins i tot veiem una tanca que talla aquest camí perquè acaba en terra de ningú. Per tant, a veure, tots aquests petits plans parcials, això els han redactat els ajuntaments, els tècnics municipals, i s'han executat. Llavors, això quan ho vas a veure, jo com a arquitecte i com a persona que aprecio aquest patrimoni, penso, ostres, aquest any que hi ha tantes eleccions, siguem més conscients potser de qui votem, no? Perquè llavors, per més, ja diria acudit, no? Hi havia una placa que deia la petita Suïssa catalana. No sé, llavors dius... Mana?
sé. És igual. I sigui o no hi sigui, però el mal està fet, de totes maneres. Per això crec que en actes com d'aquest tipus, això està bé que tots plegats ens anem conscienciant del que hi ha, el que hem de fer o almenys intentar fer de millor manera. No? La normativa d'edificació, així com jo l'urbanística crec que hauríem, com he dit, de ser més rígida, aquí ha de ser més flexible. Aquí ens fan un dictat. I aleshores aquí és on la presència dels tècnics municipals és importantíssima. Deixar un ventall més obert i llavors la persona que realment rep els projectes que tingui el criteri suficient com per assessorar, per dir si dona llum verda, no dona llum verda, i per tant que hi hagi la màxima possibilitat dels tècnics de fer arquitectura i no haver de seguir dintre uns límits massa marcats la pròpia normativa. Es va fer la llei d'urbanisme de Catalunya el 2005, es va redactar, que jo considero que és un document molt vàlid i molt important, les fitxes de masies, és un primer pas com un inventari d'aquest tipus d'arquitectura que fins al moment no hi havia res inventariat, jo ho puc garantir perquè quan vaig fer la tesi doctoral sobre arquitectura rural catalana doncs vaig haver de passar per moltes administracions i no hi havia, la majoria d'elles no tenien aquests inventaris. És un primer pas, però un primer pas que jo crec que no ens hauríem d'aturar aquí, hauríem de demanar més i ser més ambiciós. Són fitxes de moment descriptives, però en canvi per la raó fonamental de les que estan fetes és per la vessant arquitectònica. Les màximes, les que estan més definides, doncs tenen una planteta de cobertes. Penso que una planta d'organització, encara que fos esquemàtica, hi hauria de ser. I això torno a recaure a l'administració. Aquí es va donar unes subvencions amb un marge molt curt de temps perquè es realitzessin des dels ajuntaments aquestes fitxes de catàlegs, sense marcar unes directrius ni unes pautes genèriques per tots els ajuntaments de Catalunya. Aleshores, això vol dir que cada ajuntament va redactar la seva fitxa de la seva manera. Hi ha qui la va redactar algun dels regidors a hores lliures, d'altres ho van fer els arquitectes, d'altres ho van fer enginyers agrònoms, aparelladors, és a dir, que ha intervingut una mica tothom. Llavors, ha faltat aquesta unificació a l'hora de fer una feina que fos com bastant comuna pels ajuntaments de Catalunya. Anem a veure també uns quants exemples dels tancaments i de l'estructura que realment acostumen a ser amb aquests edificis. S'ha, diguem, estandarditzat d'alguna manera que els murs han de ser de pedra, no? I les estructures de fusta. I llavors això treu-li un rendiment i les estructures de fusta, per exemple, donar-los molts d'ells unes mides, unes seccions molt més grans de les que realment es necessiten i convertint això en una mena de folclor. No? Podem veure doncs, aquest balcó molt més embigat del que realment és necessari i podem veure la restitució d'una paret, l'antes i el després, no? D'ella. Com abans, antigament, veies una paret uniforme a nivell cromàtic, les pedres es buscava la feina com més artesanal d'anar-les rejuntant. Ara veiem com la superfície de molts murs d'aquestes masies predomina més la pasta de morter que la pròpia pedra, no? Sense moltes vegades, com podem veure aquí, ni buscar un colorant per la pròpia terra del lloc perquè quedi com més integrat amb la pròpia pedra, sinó que el que interessa és que en menys temps poder fer més metres quadrats, sense veure que això, el que el lloc d'actualitzar l'arquitectura el que fa és destruir-la. El tema de l'arremolinat, no? No predomina massa amb edificis que siguin arremolinats. A l'època aquella eren edificis que doncs, d'un determinat poder adquisitiu que es podien permetre donar aquesta protecció als murs o bé llocs de la pedra que no era massa de qualitat per quedar vista. Aleshores et trobes en aquests moments i aquests últims anys sobretot doncs que masies d'un gran encant arremolinat i pintades de color blanc com per exemple la zona del Penedès que n'hi ha vàries, el Maresme, etc. S'han entretingut a repicar-la tota ella, perquè aquí podem veure un exemple, no? Per ensenyar la pedra, quan la pedra de sota realment no té la qualitat suficient com per ser vista i com per bueno, deixar-se influenciar i portar, doncs, perquè sembla que el corrent d'aquests temps és que les masies,
una masia ha de ser de fusta i ha de ser de pedra. Amb aquests dos condicionants fa el mot indesitjable des del meu punt de vista, que és, diu que és una cosa rústica, no? Això és rústic. Un altre tema, el tema doncs, que molts d'ells, i crec que una de les ponències que ha fet Santi Llagostera, que en parla, que és el tema de les cobertes. No? Les cobertes, també una de les solucions, convingui o no convingui l'edifici. No? Canviar l'estructura, magnificar-la, vol dir canviar-la, no? En unes seccions més grans, i posar el cèrcol. A veure, potser sí, però potser no. Què fem amb tota aquesta part? El pressupost es dispara moltíssim més. Segona, és que la coberta, amb la ingravidesa que té de les masies que no les han retocades, la perd. Queda un element pesat, vast i totalment diferent. Es perd les proporcions, s'aixeca més la masia, s'ha de revestir tot el tros del cèrcol perimetral, que es nota l'afegit, perquè difícilment es pot buscar el mateix tipus de pedra, de pasta que hi havia d'origen amb el que es fa actualment. 5 minuts. Sí, aquí és un exemple, aquest cas, per exemple, es va fer totes les cobertes noves i es demana pressupost. És una masia que té diversos edificis i el constructor, evidentment, la solució del constructor va ser tot l'estructura tota nova, cèrcol, i el pressupost que els hi va donar només permetia fer la casa gran. No? Aleshores, totes aquestes cobertes es van poder fer amb el mateix pressupost, conservant l'estructura, només canviant puntualment algun embigat que estava malmès, però amb el mateix pressupost va donar per fer-ho tot i mantenir doncs, aquesta lleugeresa de coberta amb el corresponent aïllament, impermeabilització, etc. Amb el canvi d'ús d'algunes de les masies. No? Podem veure doncs, un exemple doncs, que totes les naus agrícoles doncs, han anat creixent de mica en mica a través de plans especials, però la meva queixa és que, per exemple, en aquest cas estava redactat per un aparellador i un enginyer agrònom. Aleshores, aquests espais d'articulació entre volums són igual d'importants com ho són amb les masies i els seus porxos, la era, com són espais exteriors que articulen amb dos edificis o les quadres, etc. Llavors, si no hi ha la figura de l'arquitecte, difícilment aquests espais i totes aquestes articulacions entre volums, això es pot discutir i es pot fer. Podem veure les cobertes, per més plans especials que hagin passat i que se'ls hagi donat llum verda, unes són de fibrociment gris, les altres són vermelloses. Per tant, a veure, no vull ser catastrofista ni carregar-me tot el que es fa fins ara, només faltaria, però jo crec que ens queda un camí molt llarg a fer. Estem en un bon camí. Más de lo mismo. El tema d'un edifici adoptat per turisme rural, que hi ha uns prototipos, per exemple, en aquest cas, doncs, els arcs sembla que també formen part de les masies, depèn amb quin sí, si tenen unes galeries porxades, evidentment, que formen part, però aquí, per exemple, veiem, han posat una única obertura amb un arc quan no n'hi ha cap més, vol dir que és un element artificiós per aquest tipus d'edifici. El porxo està fet amb un llenguatge mig rural, mig urbà, un arremolinat que no, abans era tot obert, no és incompatible l'ús de la fusta, l'ús del vidre i donar més confortabilitat amb els espais interiors. Vaig bastant ràpid. Un nou menjador a través d'una reforma, gairebé nova construcció d'una quadra, no? Amb un material molt actual, el vidre, però amb un gran respecte en majúscules a tota l'edificació que tenim al voltant, el porxo, la masia, que fa que aquest edifici doni més importància, els emmiralli amb el seu interior i ell es quedi en un segon terme i alhora doni un aire molt recent, molt fresc i molt contemporani amb aquesta intervenció. Per últim, un porxo adaptat també amb el màxim respecte i sensibilitat com a habitatge a l'última planta. Fixeu-vos que només han tapat tota la part vidriada superior, la resta l'han respectada igual, han obert unes finestretes a la façana nord pràcticament que passen desapercebudes i com una mica per acabar i tancar la meva intervenció, donar una mica d'aire fresc i d'optimisme, ja recupero una frase d'en Josep Pla que diu que a l'arquitectura i als treballs del camp, en aquest cas totalment projectable amb l'arquitectura, no hi ha res gratuït, res postís, sinó que tot és fruit d'un perquè sí.
Jo crec que si entre tots hi ha voluntat i ganes de tirar endavant i fer que aquest patrimoni millori, està a les nostres mans i ho podem fer. Moltes gràcies. Doncs ara donem pas a l'exponència. La primera serà Montserrat Caldés i Torrent, en la Masia, en el nom de la comunicació La Masia, conèixer-la per rehabilitar-la. No? Sí. Un moment, perquè no sé si m'hi veuré. Potser que m'agafi. És? Xuf. És això? Que m'agafaré els papers que me l'he portat i pres en petites. Hola a tothom, bona tarda, gràcies per acceptar la meva participació. I d'entrada, després de rebre la clatellada aquest matí per part de la Raquel i ara del Joan, però bueno, aquí està la Masia, conèixer-la per rehabilitar-la, en realitat per actuar. Jo crec que per actuar en qualsevol àmbit necessites conèixer, perquè coneixent pots tenir respecte i si a més arribes a estimar, llavors segur que faràs la feina ben feta. Llavors, aquí la pretensió és una presentació molt ràpida. D'entrada hi ha temes genèrics com és l'àmbit històric. Llavors hi ha un... Aquí, no sé com funciona això, és introducció. Bueno, doncs això, comprendre... Bueno, comprendre l'origen de la Masia moderna com a primera manifestació d'un intent de redreçament de la societat catalana per tal de superar la situació de crisi econòmica heretada a finals de l'edat mitjana. Així neix la majoria de les masies que avui coneixem. La Masia és fonamental a l'hora de conèixer, reconèixer i la vitalitat del país, de l'economia i de més. Marc original. Bueno, sí, la sentència de Guadalupe. A l'hora de la veritat, us he de dir que res del que us digui és nou. Tot ja ho he sentit amb la jornada d'avui, amb la qual puc anar molt ràpid i gairebé passar directament a les imatges. Així de que, bueno, la sentència de Guadalupe és la que dona opció a que realment la pagesia pugui créixer i així tenim les... El terreny agrícola i ramader amb la capacitat econòmica de creixement i que potser hauria de llegir per no quedar-me trabada. Bueno, també mira aquelles coses que te n'adones. Aquest matí he vist... que la bona descripció d'en Josep Pla i que també en Joan ha tornat a fer esment en Josep Pla com algú que coneixia molt bé el país i diu: aquestes cases de pagès, les masies, solen ser molt velles. El seu assentament sobre la terra no obeeix mai a cap caprici. Està justificat per raons d'utilitat generalment diversa. La realitat meteorològica fa que gairebé totes estiguin encarades a migdia, de vegades una quarta a l'est, altres a l'oest, excepte les posades en la plana oberta. La necessitat de trobar
un redós del vent dominant explica la seva presència. La proximitat de l'aigua, del bosc, la qualitat de les terres són factors determinants de la situació. La utilitat ajuda a que les coses siguin belles. Crec que és una molt bona definició de, i que millor no la faré jo, del que és una masia. Bueno, a nivell estructural, diríem que si bé a l'inici pre la sentència de Guadalupe hi havia inclús les... Bueno, tot això ho he acabat llegint, bé, és cert que soc arquitecta, no historiadora, amb la qual és qüestió de documentar-se, no dic res de nou, però el que sí sé és el que jo he viscut. Si bé la sala és el principal de la masia, normalment en dues plantes, ho dic per la masia familiar, a una banda la cuina, a l'altra el bestiar. La cuina amb el foc a terra i la sala, que a dalt es repeteix la sala, dos nivells, i al voltant d'ella les habitacions. Bueno, llavors, en cada lloc les seves... Aniré una mica més ràpid del que les diapositives, però com que el temps és curt i crec que potser les imatges són més estupendes que no pas el que us pugui dir. També la meva bibliografia és la mateixa que s'ha repetit i que jo bueno, també volia esmentar en Patxot com algú de que s'estima tot el que és popular, és dels que crea l'orgull de nació i pretén l'estudi de les cases pairals i masies. El llibre d'en Marc Aureli és estupendo, més que res per les fotografies que són d'en Català Roca. I, no, perdó, és el del Camps i Arboix. I realment en Bonet i Garí fa un estudi, una sistematització. Jo crec que es poden fer moltes sistematitzacions, però al final és cada peça l'única. Tots tenim dos ulls, un nas, una boca, però cadascú de nosaltres és diferent. Tot és, cal mirar-nos i veure'ns. Bueno, també hi ha la variació segons el lloc geogràfic on estem situats, és a dir, ni que només sigui la inclinació de les teulades ens indica la posició geogràfica i allà hi ha el primer subgrup d'en Bonet Garí, que fa després d'aquest subgrup diversos subgrups més. Normalment la masia és un edifici viu on, segons les necessitats, s'aniran afegint volums i volums. Aquest és el quadre sinòptic d'en Donés, que és com de boig, però dona una classificació de tot el que ell ha conegut. Però, malgrat tot, qualsevol de les peces que respongués a una peça d'aquestes sempre l'hauríem de mirar com a individual, com a singular, com a única, per poder-hi actuar. De tota manera, o sigui... Bueno, aquí passem al primer model, que seria una peça única i una torre de vigia, la sala com a peça importantíssima. Normalment, quan he trobat imatges físiques del que és cada peça, l'he posat a sobre de la imatge prèvia. Llavors, jo crec que millor és anar veient... Aquesta seria una masia de dos cossos, que realment són molt poques, o jo no en conec pas gaires. En canvi, la de tres cossos la tenim doncs, coneguda i reconeguda. La primera planta, la cobrició normalmente és amb volta,
volta sigui feta lleugera o i la segona planta és coberta absolutament lleugera. El tipus basilical que ve realment respecte a això també apareix tots aquests dibuixos al 2C, la sala amb la planta baixa de volta i en canvi a la planta de dalt. Els murs són portants evidentment i apareixen els murs diafragmats quan es van cap a l'altra banda. Doncs anem passant d'imatges en imatges. Bueno, l'estructura de fusta, a l'hora de la veritat, només és una recreació de tot el que podem trobar. Bueno, que això a vegades costa més. Epa, ens l'hem perduda. Bueno, aquesta... Dius, aquí anem veient també els canvis que hi ha hagut. Al principi em vaig entretenir a posar el nom de cada una d'elles, però després vaig estar decidint... Bueno, hi ha les obertures... Jo no crec que amb l'immobilisme, bueno, la ubicació de la masia és bàsic, el coneixement del territori i realment les seves necessitats per al seu creixement econòmic. Això són tots els materials que poden estar utilitzats a la masia. Barrejats no té importància perquè és un element viu. No té importància, ara ens té molta més importància que no pas amb el seu moment. Bueno, hi ha les defensives... dominant territori, elements, si veieu, de l'una a l'altra és la mateixa, és el castell de Gelpí, que l'han fet molt més historicista en període modernista. Bueno, aquí a alta muntanya, elements tradicionals i que en canvi jo trobo d'una modernitat tremenda, però bueno, que no sé què és el que va canviant, no sé, són la mateixa i no la veiem bé perquè ja l'he anat passant. Elements rurals de molt pobre aspecte, el que dèiem de l'arrebossat, el que dèieu de l'arrebossat, els espais afegits, però que donen una qualitat als espais tremenda, ja siguin afegits o siguin... de creació original. Bueno, les quatre vessants, o sigui, aquí hi ha un repertori en genèric, però per dir, malgrat trobar més d'una que s'assembla, o en aquest cas són una a sobre de la mateixa, però la del costat pot semblar-se, dius, cadascuna d'elles és diferent i mirar-les, conèixer-les per poder actuar. I si hi ha el respecte, és molt fàcil de que l'actuació estigui ben feta. Voldria anar més a pressa perquè crec que això només és vocabulari. El que dius, com no ens podem permetre que una masia tradicional del que coneixem no, dius, qui no permetria, avui segurament no deixarien que en Jujol fes la Casa Negra de Sant Joan d'Espí, perquè està a sobre d'una masia tradicional, però en canvi, gràcies a Déu, que els recursos i les decoracions, al posar-se al dia en període barroc, no passa res. Avui en dia ens podem posar al dia també, no sé... Bueno, aquesta és veure de que a lo millor si no ens posem al dia, si no deixem que es visquin els elements, el que acaba és perdent, tenint la petita destrucció. O sigui, perdent del tot
l'arquitectura. Llavors jo crec que s'han de deixar fer coses perquè es visqui. A vegades la masia hi és tremendo i terrible. Això també és una masia convertida en institut, però que com podeu veure també se la menja l'edificació que té a l'entorn. Bueno, aquí se acaba. Deus, si es deixa, perquè no sé per què, això se'n va més a poc a poc del que voldria. Bueno, aquí venen els nous usos dels restaurants i de més, cosa de que és tremendo, però potser és l'única manera de que puguin sobreviure. Doncs, veure aquesta masia aquí al mig, diu, sí, li han donat aire, més aire que la caricatura que ens ensenyava en Joan. I de tota manera, les masies venen. Ens agrada la masia. I bueno, aquí només hi posava un text, que si el voleu el llegiu, i si no res, que era una figuera en vida, una masia al fons. Del que es tracta és que tinguin vida les masies. I res més. Bé, ara donem pas a la següent comunicació, que és Santi Llagostera i Güell, amb el títol La pèrdua del Mas Pagès. Jo vaig ràpid. Bueno, bona tarda. Explicaré des del projecte Greta, que és el grup de recuperació i estudi de la tradició arquitectònica, un pilot de problemes que vam detectar a les zones de muntanya i que s'ha passat en tot el món, de pagès. I com a exemple posaré un treball que vam fer fa uns 10 anys sobre l'espai d'interès natural de la Serra de Milany, que està entre les comarques del Ripollès, Osona i Garrotxa. Hi va haver una convenció, etc., i es va treballar des de la vessant de l'agricultura, dels pagesos, etc., i des del vessant de l'arquitectura. Llavors vam fer una mica de repàs i ara faré una síntesi i em pot servir una mica per detectar un pilot de problemes que des del nostre punt de vista creiem que són bastant importants. Començaré per la col·locació que vàrem veure com eren col·locades les construccions. Com vam veure que estava posada aquesta arquitectura? La vam veure que estava posada en tres espais, en tres tipus d'espais. Un era en llocs de defensa, amb turons, carenes i puig. Després vam veure que era posada en llocs de rius, hi ha molts pobles que sempre necessiten un lloc de riu. En aquest espai no hi ha cap poble, tot són cases de pagès. Nosaltres en diem cases de pagès en vez de dinar masies. I les cases i els camins seran entre el bosc i les planes. O sigui, aquesta frontis, aquest canvi de pendent, el canvi de pendent que hi ha entre el que són els camps i el que són la muntanya. Penseu que aquesta zona és una zona de muntanya, per tant té molt poques planes, és una zona bastant muntanyosa. Sempre estan posades també el soleil, no? En el lloc, evidentment, que és el que hem estat dient tota l'estona. I, evidentment, en aquests terrenys mai estan posades en llocs per plantar, no? Aquí podeu veure, per exemple, el castell de Llaers, que està col·locat al Puig, el molí de la Sorra, que està tocant la Riera, i la plana de Coranyes, en el canvi de pendent, aquí al cantó dret. Podeu veure la muntanya, i aquí podeu veure el camp, i podeu veure el camí. Això és un fet urbanístic sistemàtic que es produeix en les zones de muntanya. Aquí també podeu veure, per exemple, el Reig, aquí hi ha la muntanya, aquí hi ha el camp, aquí hi ha la muntanya, aquí hi ha el camp, aquí hi ha la muntanya, aquí hi ha el camp. I aquí hi ha, en el Google, sempre veureu la zona que hi ha el bosc, la casa i els camps.
La vila de Lleis, el tros del bosc, el camp, Piella, la zona del bosc, el camp, la plana Codolera, que és aquí, el bosc, els camps, l'altra casa amb els seus camps a davant. Per tant, la col·locació de l'arquitectura rural respon al manteniment de la fàbrica del camp. Òbviament, la gent menja del camp, també té el seu bosc, però... Per tant, a la frontisa, el que els francesos en diuen el peu de món, és on normalment es col·loca... Vàrem estar veient que és on hi havia aquesta arquitectura. Què vàrem veure, més o menys? Vàrem fer tres tipus de classificacions en funció de la riquesa i magnitud de les terres. Tipus 1, vàrem veure les grans cases pairals amb volums d'èpoques diverses, o sigui, a les calmes aquesta eina té el que se'n diu les calmes, que són els camps que hi ha a dalt de les muntanyes, no? Puig Sacalm, per exemple, és un puig que està... I, evidentment, són cases que tenen les grans planes, per tant, són les grans cases riques, per tant, aquestes cases normalment tenen la casa dels amos, la casa dels masovers, etc. I, per tant, tenen parts historiades i tenen trets d'estil. Són cases que tenen o una finestra gòtica, o un porxada renaixentista, etc. No? Posades, és el que estàvem dient, això dels camps i les calmes. No? Aquí veiem la vila, que és la casa que té la casa de pagès de Catalunya, que té la sala més gran que hi ha. Aquí veieu la serra. Fixeu-vos allà amb els morters de calç, per exemple, són aquí, estan aquí. Fixeu-vos amb les barbacanes, normalment aquestes cases tenen el que és el ràfec, nosaltres en diem barbacana grans. Fixeu-vos amb el canvi de pendent, aquí hi ha el canvi de pendent. I té un afegit aquí, que és quan se li produeix aquest afegit nou, que és quan el 18-19, doncs, que el camp té molta empenta. Aquí tenim la fejula, amb els seus morters de calç, també posada en el canvi de pendent, tipus 2. Vam trobar una gran masia també, en aquest espai Ein, que però ja cataloguem d'arquitectura popular, o sigui, perquè no té cap particularisme estilístic. O sigui, ja no podem detectar cap finestra de cap tipus gòtica ni renaixentista, ni, per tant, vam dir que no hi ha cap model estilístic, per tant, decidim que això, tot i que és una gran casa, i aquí veiem, per exemple, el barretó, que van afegint, i són cases, evidentment, grans i bastant importants, el Puig, la Plana, el Pujol, Collfred i tipus 3, que potser és el que des del nostre grup és el que ens interessa més, que és la petita casa en indrets esquerps, feixes estretes i menys riques, que és plenament popular. I són cases ja, evidentment, fixeu-vos en la barbacana, que ja no té barbacana, o sigui, moltes ja... Això ja és molt més simple. Això tenen unes lloses aquí que se'n diuen crestalls, que són unes lloses de pedra que sembla ser que en el seu temps, quan les cases encara tenien palla en les teulades, pujaven per aquestes escaletes per recanviar la palla. O sigui, hem detectat a la vall de Camprodon moltes cases que encara tenen aquests crestalls que pugen que en el seu temps pujaven. No? Aquí ja comencem a veure aquestes cases, que són molt més una capsa, ja no té el pla de façana i el pla de teulada, sinó que és una capsa, no té pràcticament barbacana. Evidentment, les arquitectures d'estil tenen un cert reconeixement i protecció, estan catalogades. Quan en els planejaments s'ha estat parlant aquí de que hi ha unes fitxes dels catàlegs de masies, evidentment aquestes cases estan posades en els catàlegs, perquè clar, aquesta porxada per exemple, és una meravella, no? Són cases amb finestrals renaixentistes, porxades barroques, neoclàssiques, volums assumits per la seva dignitat. O sigui, són volums com molt expressionistes, per tant... Aquesta foto s'ha mogut la
No ho sé, això. Només la pots visitar a l'agost, aquesta casa. Sí, suposo. Sí, no ho sé. Sí, sí. Mentre no caigui. Però és realment espectacular. Aquesta és el que us deia, que té la sala més gran de tota Catalunya. Però, aquí és el que ens interessa a nosaltres en concret, però la masia popular i senzilla és bandejada i eliminada per sistema. Evidentment no estan els catàlegs de masies, evidentment és tan poca cosa que no serveix per res. Per què? Per manca d'explicació de les seves virtuts. Perquè està considerada despectivament arquitectura pobra, perquè no té estil, perquè no és gens important, perquè no tenim orgull per aquesta arquitectura tan petita, tan humil i tan poca cosa. Però resulta que és el 70 o 80% de la que tenim en tot el territori. Per tant, quan aquí estem parlant de la masia, hauríem de parlar d'aquesta masia també i hauríem de veure què fem amb aquesta masia. Perquè aquesta és la que cal salvar i explicar. Aquestes arquitectures tan petites que si surt la viga només surt per un cantó i per l'altre no surt pels quatre cantons, perquè evidentment les vigues no estan posades als quatre cantons si tenen dues vessants, no? Bueno, això és el que vàrem anar veient en tot aquest espai. I ara ja faig la segona part i ja acabo. Hem escollit 11 elements principals que ens sembla que donen la personalitat a aquestes construccions. Demanaríem que els catàlegs de masies, demanaríem que la Direcció General d'Urbanisme estigués al cas amb aquestes coses. Primer, molt important, perquè hauríem de mantenir la proporció de la barbacana que sol ser prima, curta o inexistent. Normalment aquestes cases, com sabeu, bueno, és el prototipus del segle XV o així, que és la casa que va generant els animals, al mig viu la gent, i a dalt es ventila i, per tant, està coberta a salt de garça o a llata per canal. Què vol dir? Que és molt prima, que la volada de la barbacana és molt prima. Per tant, o, per exemple, inexistent. Què passa aquí? Doncs això que han explicat molt bé el Roger Estrada i Beltrán, que quan la gent al cap de setmana se'n va i compra una casa al Pirineu, mitifica la casa, rustifica la casa i comença a muntar tot un imaginari romàntic i per tant se'n va la barbacana aquesta d'aquí. No se'n va aquesta d'aquí, que és la que la casa tenia. Per tant, confirma que la fesomia i el perfil de la casa mostra la capsa escairada de la casa. No crea dos plans, que és el que hem dit abans. Aquí esteu veient els cristalls aquí. Esteu veient que les barbacanes són molt fines. Dos, refem l'arrebossat del morter de calç. Per què? Perquè és una pell clara i és una pell alegre. Després parlarem d'un altre punt, que protegeix de la pluja, del fred i del vent. Molt diferent de la pallissa, que té normalment grans obertures, per tant, la pallissa té uns grans obertures fosques normalment, si no està plenes de palla o coses, i en canvi la casa sol tenir unes proporcions més aviat, diguem-ne, educades a la façana. No? Aquí esteu veient els morters, que vàrem veure. Tres, batums i olis de llinosa mantenen la fusteria fosca. Hem detectat que aquestes cases tenen unes barbacanes bastant petites, que tenen una pell clara i que la fusteria sempre és fosca o és pintada, i moltes les hem vist amb sang de bou, que feia l'efecte que transpiri la fusta i que no crea una pel·lícula plàstica. Quatre. Els típics paravents que estem veient els caps de setmana a tot el Pirineu, aquestes cases no tenen un tancament a fora, sinó que tenen els porticons per dintre. Mantinguem els porticons per dintre, que a més es queden molt ben aflapats, molt ben enganxats i priven molt bé, diguem-ne, de les coses fredes, no? de quan fa fred. Pintem els brancals de portes i finestres com la cambra. Hi ha tot un món quan surt la pintura i surt els brancals i a vegades surt a fora
I d'aquí podríem analitzar les llindes de fusta, les llindes de pedra i el neoclàssic quan ja fa i rebossa en plan sèrio, doncs tota... Les xemeneies són de cofa o barret curt, o sigui, com la casa que hem detectat no desproporciona en dos plans, moltes xemeneies que vàrem veure tenen unes proporcions bastant educades, la mateixa proporció entre la barbacana i la façana. Aquí veieu... En canvi, ara només es fa un tipus. Ara només es fa, quan es revirita una casa de pagès, només es fa aquell tipus de que estan posant les teules i aquesta teula més està desproporcionadíssima i tot és igual, sempre és el mateix. Aquí ja veieu que hi ha un problema, que hi ha el repicat de façanes que s'ha estat parlant aquí i el rejuntat amb ciment gris. Crea una superfície trista, fosca i amb humitats. Falseja la història amb un rusticisme sense rigor històric i no ha de ser permès de cap manera. Aquesta façana és totalment grisa, allò d'aquí és totalment gris. Aquí ja veieu el còmic, o sigui, això ja és el còmic. Està desproporcionada tota la teulada i tot això és la pedra vista i tot només... Buit, la llinda o viga damunt les obertures és aixada o martellinada per fixar-hi l'arrebossat. No ensenyem les vigues rústiques, clares, de fusta clara. No les ensenyem. Fins ara, fins a l'any 60, això no ha estat així. Els vidres no són fragmentats, sinó més aviat grossos. O sigui, aquest d'aquí, no parlem de l'estil victorià anglès. Això també és un còmic. Això és un còmic que es posa romànticament, sistemàticament. 10, ja només en queda una, l'arbrat davant les cases és de fulla caduca. No és un arbre de bosc, sinó fruiter i civilitzat. La casa no és dins del bosc, sinó voltada de camp. Per tant, aquest és un altre punt molt important. Aquí esteu veient els tipus d'arbres. Tots els arbres són de fulla caduca. 11 i últim, les cases de pagès no estan encerclades. Aquí un dels grans problemes urbanístics és que les normatives et diuen fins a 60 ha de ser d'una manera, després ha de ser vegetal. Quan algú compra una casa de pagès no sé què, la tanca perquè li ve la neura. Les cases de pagès no estan encerclades amb tanques estranyes, només hi ha la paret seient, que és la que estem veient aquí. Conclusions, i aquesta és l'última. Refusem tota rehabilitació excessiva de l'existent. No cal que sigui molt expressionista, hem de tenir molta cura, s'ha estat repetint aquí fins a l'infinit. No mitifiquem amb ideals rústics i alpins, que és el que ens hem trobat a tota la franja del Pirineu. Destilem la pròpia arquitectura catalana de muntanya, i aquí és on hem de tenir un coneixement, que és el que deia el Joan, que els tècnics municipals haurien de tenir un bon nivell cultural, etcètera, etcètera, etcètera. No imitem en rehabilitació, serà fals si fa veure que és antic. Tot afegit nou, racional, ben estudiat i del seu temps ha de ser benvingut. Evidentment, hi ha la dialèctica de la història. Mirem amb bons ulls les cases més populars, les tanques més senzilles i l'entorn proper. Hem de canviar els ulls i hem d'estar orgullosos de tot això. Protegim-ho nosaltres mateixos. Ja està. Doncs ara donem pas a l'última comunicació d'aquest bloc, que ve de la mà de Juan Miguel del Rey Aenat. En el títol de la comunicació es diu Riurologia, estudis del riu Ruràs i de l'arquitectura rural. Bona tarda a tothom. Soc de les poques persones que soc de fora de Catalunya, soc de valencià, i vull presentar-los a vostès, vinc per presentar dos qüestions. Per una banda, presentar-los l'existència d'una arquitectura d'un cert interès, una arquitectura molt fràgil, una arquitectura que pertany a aquestes coses que componen la masia, quan s'entén que la masia és una composició que està feta per diversos elements canònics. Un d'ells seria precisament el riu Rau, que és el que anem a parlar.
¿Qué es un riurau? Estoy una miqueta nerviós, pero... Bueno, ¿qué es un riurau? Un riurau es un de estos cosos canones. Ustedes tienen aquí davant un. Este es un riurau de dos navaes. Es sobre la Serra de Bèrnia. Está situado, es un edificio que ya hoy no existeix, situado en el terme d'Altea, en la comarca de la Marina. Estos riuraus pertenecen a unas familias que son la familia de, podrían decir, la familia de les llonges y de la familia de los porchos. O sea, no es un elemento que neix ellas soles per una evidencia propia del lloc, sino que tenía una tradición dentro de la construcción tradicional, y es la construcción de estos llonges, de estos porchos, que tenemos a todo el territorio, no solo es valencià, por supuesto, a toda la Mediterránea. En Cataluña ustedes tienen unos estanyers y unos porchos fantásticos, o sea, y que tienen carta de naturaleza al territorio valencià de una manera muy particular. Pero si esa presencia ve reforzada de alguna manera, porque ni hay una tradición dentro de la manera de vivir a las casas camperoles valencianas, y sobre todo de las comarcas meridionales, que serían las més que meridionales centrales, serían la comarca de la Marina y la comarca, por ejemplo, de la Vall d'Albaida, que serían donde se centra más o menos estas arquitecturas, que son unos espais como este que estem viendo aquí. No sé cómo se aprieta aquí. Así. Este que vemos aquí, que es este cos, que es un cos que está adosat al cos principal de la casa, que es una casa de dos navaes, una casa que es un mas, chicotet, que té la casa, este porxo, este espai de transición entre el exterior y el interior de la casa, y una serie de cuadres, o sea, que tienen, están articulados entre ellos. Estos elementos, de alguna manera, son elementos que se articulen en la casa y formen un mas según las necesidades que tienen en cada momento, ¿no? O sea, si es un mas ramader, pues estos elementos serán más grandes, existirán o no existirán. Si la casa, pues, por ejemplo, está en un lloc on hi ha problemas de pluja, problemas de tal, pues tendrá una cisterna más grande o más menuda. Y estos elementos se pueden donar al voltant de la casa o separados completamente de la casa, que es el caso, por ejemplo, del riurau. Pues estos espais, que son estos espais de transición, estos espais ambiguos donde se fa la vida de una manera muy particular en los meses de bon oratge, van tindre una relación muy particular en el riurau, porque van prendre d'ell la estructura formal. Así tenemos vostès este espai, que es el espai que trobem buit, este es el element interior, esta es la parte interior de este cos d'ací, donde se fa la vida doméstica en los momentos de bon oratge, y que así tenemos una interpretación que se fa en un libro que vaig fer jo fa una temporada, que es Arquitectura Rural Valenciana, que va estar precisamente coeditat por una fundación catalana, que va ser Mar i Terra, y por el Museo de Etnología de la Diputación de València. Se va reeditar y ellos van a hacer esta ambientación sobre esta fotografía que teníamos anterior. Bueno, pues esta relación entre el espai ambiguo, ese espai ambiguo y este espai filtrant entre el interior y el exterior, pren carta de naturaleza y adquirís las formas que le va donant els porxos dels riuraus. Y en eso fa una potenciación entre la arquitectura de estos espais y la arquitectura del riurau, que crea una particular situación en el territorio valencià. Así tienen vostès este riurau, que es un riurau de un cierto interés. Podemos ver que es una masía, que té dos riuraus o más, dos riuraus, uno d'alt, un altre baix, y un altre espai, que este es el espai ambiguo, este que parlàvem, que esto no es un riurau, no es un espai económico, es un espai, no es un espai de vida doméstica, ¿no? O sea, esta sería una imagen a los años 40, y esta es la imagen actual del edificio, que simplemente lo que se ha hecho ha sigut obrir estos espais así, que siempre han sigut més bé tancats, ¿no? O sea, parlem entonces de estas arquitecturas, o sea, y de estos riuraus. Así vostès tenen els distintos acabats que pren este espai que estaven parlant abans, este espai que vosaltres parlàvem, que quan ja ha agarrat
les condicions de forma que li oferís el riu Rau, o sea, en una porticada sistemàtica, o sea, entonces pren una condició de forma. I aquesta condició de forma té uns acabats segons la condició social que puga tindre l'espai. Com aquest espai no és un espai econòmic, és un espai de vida domèstica, pues l'acabat és pues, una pedra tosca, una pedra pues, d'una certa qualitat, això estaria per la part del Montgó, això està a prop de Xavi i Dénia, o sea. I estos serien els riuraus econòmics, els espais de secaderos econòmics que estan adossats a la casa. Bueno, pues aquestes arquitectures, que han tingut una presència important en el territori, van entrar en una decadència molt forta a partir de 1910, quan la filoxera va acabar en totes les vinyes i el procediment d'assecar la pansa es va arruïnar i entonces pues, van entrar en decadència. Entonces van anar perdent-se tots aquests riuraus i se va arribar a un moment d'una situació quasi catastròfica. No? O sigui, així podem veure, es mostra alguns riuraus i després parlem de la nostra associació Riuraus Vius, que el que estem fent és intentar donar-li, posar en valor a treballar aquestes arquitectures. Entonces, serien uns riuraus que estarien en les llenques horitzontals de la Serra d'Aitana. Esto seria un conjunt de riuraus en Xaló, o sigui, una explotació interessantíssima, l'explotació Giner, de riuraus Giner. Encara n'hi ha així sequers de sol que són anteriors al riurau, perquè el riurau és una construcció que s'estabilitza a finals del segle XVIII, sobre 1790 aproximadament. Per exemple, Cabanilles, que és un personatge que és un puça, que diu tot el que hi ha, el que existeix en el territori, no parla de la paraula riurau, per la qual no estaria molt estabilitzat quan ell no parla d'aquesta qüestió. I això apareix en la literatura en una descripció d'un arquebisbe en Benissa, en una visita que fa a Benissa en 1794, per ahí aproximadament. O sigui, que hasta entonces no està estabilitzat aquesta manera d'assecar la pansa. Antes s'assecava en estos sequers de sol. Estos són sequers de sol, són unes terrasses que s'arreplega l'aigua a baix, que sempre estan seques, que tenen vostès aquí, s'arreplega l'aigua i així van els canyissos en les panses, en el raïm, per a secar-se, no? A la manera com se fa encara en Màlaga, que se fa d'aquesta manera. No? Sí. Bé, pues, seguim i vegem alguns riuraus més. N'hi ha uns riuraus de molts tipus i moltes formes, per exemple, aquest acadèmic que trobem en Massarrojos, ja en València, en plena Horta de València, en la part de secà de l'Horta de València. O sigui, és un riurau sobre 1860-1870, o sigui, i aquest altre, que és un riurau modernista de ja, pues, en fi, la pansa estava ja mig morta, és de 1911. O sigui, però, vamos, este el modernisme també s'inclueix en estos elements. O sigui. I esta finca, per exemple, que seria el Mas de Calces, o sigui, és un Mas de Calces en Altea, este es prové d'una heretat d'un antic mayorazgo, i ja el riu Rau s'incorpora no com a addició, sinó com a juxtaposició en la pròpia construcció de la façana, fent el que es diu una casa porticada, que és una casa en la qual el pòrtic és el propi riurau que s'incorpora. La casa esta, la imatge de la casa, esta façana que estem veient aquí, és una façana de 1860 aproximadament sobre un edifici del segle XVIII, que són els dos cossos posteriors. O sigui, així tenen vostès els cossos posteriors, que seria l'edifici del XVIII i la façana del XIX, que és la façana que està veient aquí, i este pati, en veritat, és el sequer del pati de sequer dels canyissos per a poder entrar-los després al riu Rau. Bueno, pues, estes arquitectures van pràcticament desaparèixer, van anar desapareixent, i este paisatge, que era un paisatge, per exemple, de 1930, aproximadament, és aquesta imatge, aquesta és la serra de Ferrer, sí, en les estribacions d'Aitana, sí. I aquestes són explotacions després de la filoxera. Tenen que tindre vostès en compte que aquests bancals ja tenen arbrat, per lo qual ja no són de rei, ja no són de vinya, entonces deu de ser molt posterior a la filoxera. No? Sí. O aquests altres paisatges, és un paisatge de Xaló, o sigui,
on la quantitat de riuraus, en aquests casos riuraus adossats a les cases camperoles, a les petites cases camperoles, pues donen un paisatge molt particular. Pues ho va entrar en crisi absolutament aquestes arquitectures i entonces a partir d'ahí, pues no sé, una associació que mantindré, bueno, que tinc el gust de pertenecer és l'associació Riuraus Rius, el que pretenem és posar en valor aquestes arquitectures que són molt fràgils i que al entrar en una obsolescència molt forta pues es van perdre perquè a més tenen una altra condició i és que estan ubicades en una comarca com és la comarca de la Marina, que és una comarca que en aquests moments té aproximadament uns 450.000 habitants en dos conurbacions enormes i diversos milions de turistes a l'any. El que ha creat és una pressió urbanística tan forta en el territori que bueno, pues, ha influït moltíssim en vulgaritzar, minimitzar i estrossar totes aquestes arquitectures que nosaltres intentem posar en valor. Posar en valor no com a memòria històrica, però també com a espai que és capaç de tindre uns nous usos socials i identificatoris també d'un poble i d'una cultura. Això és el que ens interessa particularment. I veure com serien aquestes noves estructures en lo contemporani, o sigui, què podríem fer en elles en lo contemporani. No? O sigui, esta seria la raó de la nostra associació, que el que fa és crear unes rutes de riuraus per comarques, o sigui, per a donar a conèixer als distints pobles, conscienciar entonces les qüestions. Ha creat o ha tret i ha posat en valor unes festes que estaven ja oblidades, que eren les festes de l'escaldà de la pansa. O sigui, entonces ja se fa a diversos llocs, inclús ha tingut prou d'èxit i certs restaurants ja la incorporen com a alternatives durant els mesos de finals d'agost, setembre, utilitzen com a alternativa. Altres coses que fem serien pues, audiovisuals per a donar a conèixer la memòria oral que pugui existir en els pobles, inclús traient els paisatges que puguin haver, els restos d'arquitectura o, per exemple, els menjars, la música, o sigui, tot el que era la cultura entorn a la pansa que podria haver en un moment i veure com podríem fer-lo en el contemporani. I també el que han tret ha sigut, aquestes serien imatges de les festes que estem fent de l'Escaldà, que des de fa ja 4 anys estan fent-se en diversos llocs, tant en la comarca de la Marina com en la comarca de la Vall d'Albaida, i tenen són atractives, vamos, la gent els agrada prou. També se fa molt treball sobre guies i conscienciació de patrimoni a Cabella. Bueno, pues, dintre d'aquesta qüestió han fet la revista de Riuraus Rius, que té una sèrie de treballs de camp sobre cada un d'aquests guies d'arquitectures que poden haver als distints pobles. No vaig a estendre més en la qüestió perquè s'acaba el temps. I també la revista el que incorpora és una sèrie d'articles vinculant el Riuraus a la pròpia arquitectura rural valenciana, perquè l'arquitectura s'ha centrat en el que és també arquitectura rural valenciana, o en aquelles qüestions que tenen a veure en el propi paisatge vinculat a la cultura, com seria en el contemporani. Per exemple, la condició vitivinícola és una condició o una alternativa pròpia per poder eixir en aquests moments i regenerar un paisatge agrari que ha estat en decadència. I en aquest sentit se treballa moltíssim dintre de la revista en fer un apartat sistemàtic totes les vegades per els tipus de vins que poden haver, els tipus de la cultura vitivinícola. O bé les qüestions culturals que es poden desenvolupar dintre d'aquests espais, o en la poesia, en la música o en intervencions plàstiques. Moltíssimes gràcies. Formen la fila zero Lluís Auquer i Framis, arquitecte especialitzat en treball al sòl rural i a les intervencions arquitectòniques. Miguel del Rei Ainat, catedràtic del Departament de Projectes Arquitectònics de la Universitat Politècnica de València, que acaba de presentar la ponència, i Josep Gómez Serrano, arquitecte i catedràtic del Departament d'Estructures Arquitectòniques de la Universitat Politècnica de Catalunya. Gràcies. Doncs en principi, fins ara el que hem fet és deixar uns 10 minuts perquè cadascú doni el seu punt de vista sobre aquesta realitat que volem una mica reflexionar en les intervencions.
D'acord? Aleshores podem començar amb vostè. Més que tot és per obrir una mica de debat entre el públic també, que si vol participar posteriorment. Dintre de la meva trajectòria professional universitària, doncs d'alguna manera aquest és un camp que també, doncs més o menys, ho he portat de diferents maneres, no? Vull dir que més o menys he sentit les vostres idees i plantejaments. Jo crec dintre, evidentment, veritats absolutes no n'hi ha, però dintre de les meves idees que veig, jo crec que també la tecnologia que es pot aplicar en aquests casos, també només reviure el que és exactament el passat, pot tindre el perill de que fer alguns errors tècnics que repeteixen del que s'havia fet. Vull dir, crec que actualment tenim unes possibilitats i uns elements que és mantenint l'aspecte que en el fons s'ha de tindre, un aspecte rural, però s'ha de procurar que una construcció estigui en unes condicions millors que pugui com havia estat anteriorment i que pugui durar molt millor amb tota la seva història. Vull dir que jo crec que aquest problema de les masies a vegades hi pot haver un problema de, primer de fonaments, vull dir que algunes estaran correctament més o menys fetes i algunes doncs, podien tindre problemes d'estar en situacions que potser es tenien que afectar per solucionar, perquè si no, si el terreny no és correcte, per més que edifiques, tindràs un problema. Vull dir que hi hauria una qüestió que és analitzar aquest terreny, que en el fons no són més que detritus del que la història ha fet, doncs potser que estan en condicions correctes per fer una edificació. Aquest seria un tema que tothom tindria que analitzar amb claretat, perquè si no anirà malament. Després jo crec que s'ha de mantindre segurament el tipus de mur doncs, lligat amb elements de cal i de més. Jo crec que una mica refent l'esquema, jo crec que podia ser, el lògic és mantindre la forma de construcció murària que s'ha fet durant bastant temps i potser és solament a fer-ho, que excepte alguna obra que es pot introduir formigó i altres elements perquè l'obra ho permet, perquè es pot fer un contrast, doncs podria ser una forma també possible, però moltes vegades, a vegades el que interessa és que mantindre l'aspecte sigui el que ha tingut. I jo crec que en el tema dels sostres, que es facin els sostres que queden una mica interns, que tenen poca visualització respecte a l'edifici i al conjunt, aquí podríem actuar d'una forma molt més subtil, no? Vull dir, més intel·ligent, no? Vull dir que el sostre pot ser l'element que lligui i que doni estabilitat al conjunt quan d'alguna manera no hem fet un traspol fàcil a tot l'element perquè no ha permès o és difícil, o aquest traspol fer-ho en tot l'entorn de dintre del sostre d'una forma interna que potser es vegi o potser no es vegi, però jo crec que la idea de que una edificació ha d'estar lligada és com bàsica perquè aquesta edificació pugui mantenir al llarg del temps. Vull dir que a vegades són coses que no es calculen, però sí que s'han de col·locar com a elements que una edificació, si no està lligada i travada amb totes les condicions, doncs pels petits moviments que tindrà, pels petits efectes de dilatacions, de problemes de moviments que puguin haver, donarà problemes. Jo crec que hem de fer uns sostres quan es fan rehabilitacions d'elements que assegurin que això funciona. Vull dir que jo és en fons l'experiència que quan ho he fet ho he procurat fer-ho d'aquesta manera i que quan ho he explicat i quan he ensenyat també ho he intentat plantejar-ho d'aquesta manera. Vull dir que d'alguna manera amb aquells elements que queden més interns, doncs d'alguna manera fer una efectivitat resistent de forma que al final estem millorant el que estem fent, perquè repetir exactament i produir els mateixos errors seria un error. Vull dir que jo crec que tenim la capacitat de ser probables, en una mica sentits, i fer unes rehabilitacions una mica intel·ligents i que siguin unes edificacions més sèries de lo que estem fent. I és possible. Jo crec que en els exemples
que s'han fet o he pogut fer o he vist fer, doncs hi ha possibilitats. Jo crec que aquesta idea de que el sostre és el travament de tot el conjunt és l'element que podríem fer-ho. Es pot fer en fusta, com a element que també es pot travar, vull dir, té possibilitats de una mica més complexa fer travat, pot tindre alguns elements de capes, a vegades interessa que la transmissió sigui més aïllada i potser pot tindre alguna part de morter lleuger o morter normal que pugui lligar i connectar-se amb la fusta, perquè la fusta i el morter es lliguen perfectament si se sap portar-ho a fer. I aquest conjunt, jo crec que això farà que una construcció estigui molt més ben resolta que no d'agafar un mimetisme exactament del que s'ha fet. Com la fusta també la podem tractar molt millor que quan no es tractava, que quan hi ha fet. Jo crec que amb aquestes condicions aniria a dir que podem fer una rehabilitació de coses rurals però amb unes qualitats que realment funcionin. No? Vull dir que n'he fet algunes construccions per la part de Girona, vull dir que durant un temps vaig estar treballant i assessorant el Col·legi de Girona i altres elements, i crec que és una forma, o com per exemple vam fer aquí l'escola industrial del carrer Urgell, que vam fer la rehabilitació, doncs quan està rehabilitada i pot aguantar la càrrega que sigui i ningú la veu, està dintre de l'edifici i d'alguna manera, va. Jo crec que ho he dit i simplement a vegades repetint queda l'esquema més o menys una mica més clar. D'acord, res més. Bueno, jo no sóc un especialista en els temes de rehabilitació, encara que com a arquitecte m'he dedicat algun temps a fer alguns treballs i a fer alguns edificis, però no puc ponderar sobre aquestes qüestions, més que res perquè he vist que n'hi ha unes propostes de companys que estan fent-ho francament bé. A mi el decàleg este que ha tret Santi Llagostera m'ha paiscut interessantíssim. O sigui, Joan Curós també ens ha donat una sèrie de normes i de consells francament interessants. O sigui, però jo penso que cada cas és un món i que n'hi ha que anar molt espai en estos temes. Donar receptes és molt, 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 molt difícil. Jo no estic capacitat per a donar receptes. O sigui, i agraïs moltíssim als companys que saben resumir aquestes maneres d'intervindre. No? De veritat que trobo que és un treball francament complicat i francament difícil. M'interessa molt, a mi particularment, el concepte que he dit abans, però que trobo que no s'ha desenvolupat o s'ha desenvolupat de la manera que jo pensava, que seria com era la masia del segle XXI. Però no sols el tema de restauració de masia, que és un tema que entraria dintre de lo que seria el concepte de restauració en general. Jo tampoc veig que n'hi hagi una diferència tan gran entre restaurar una masia o restaurar qualsevol altra cosa. O sigui, la qüestió és restaurar i restaurar bé, o sigui, no té més qüestió. Per supost, n'hi ha que clavar-se dintre de la masia, n'hi ha que conèixer-la bé, igual que n'hi ha que clavar-se dintre d'un castell del segle XIV, del segle XV, o quan, el que siga, no? I entonces saber una mica restaurar la qüestió. Però el tema per a mi és molt complicat quan parlem de com serien aquestes intervencions en els territoris rurals contemporanis, no? Perquè, clar, ahí sí que n'hi ha un trencament, una ruptura enorme entre un món, que és el món de les masies que estem parlant, que perteneix a la tradició, o sigui, en el qual n'hi ha inclús un mòdul, un cànon de bellesa particular, o sigui, entonces se segueix aquest cànon, o sigui, i la modernitat. Nosaltres estem vivint en la modernitat. Entonces, així, viure en la modernitat el que es fa és que la condició de subjectivitat, d'expressivitat, de realitat constructiva és una condició irrenunciable. Entonces no podem trencar en este sistema. A l'hora entonces de treballar en aquestes qüestions, pues n'hi ha que canviar-se moltes vegades el xip i saber si estem treballant en la tradició o estem treballant en una altra banda. O estem intervenint d'una manera més o menys forta en un cas determinat perquè fa falta, per lo que siga. Això que parla de que en cada cas és un món, a mi, pues no sé, jo per exemple me'n recordo que una de les últimes alqueries que ha restaurat és una alqueria del segle XIV que tenia del XIV, tenia part del XV, part del XVI, part del XIX i tal. Entonces,
Què és el que fas en aquesta? La part del 14 era una part molt particular, molt menuda, de poc interès dintre de tot. Era una cosa que una sèrie de cossos que s'havien més o menys articulat entre ells, però no tenien una idea global. No? En canvi, va haver una intervenció en el 16 francament interessant. O sigui, entonces, clar, resulta que la sala del 16 era la sala important d'esta masia. Entonces, n'hi havia que insistir per a mi en eixa 16, que era el moment culminant en eixe cas. No hi havia que esborrar les improntes del temps d'altres moments, perquè n'hi ha que deixar-les, o sigui, per a conèixer una mica la qüestió. Però a la vegada hi havia una cuina del Dèneu francament bonica, francament interessant i a més molt completa. O sigui, entonces, clar, pues la cuina també n'hi havia que deixar-la. Entonces, al final, el que tens que deixar en el tema o el que tens que insistir en el tema de la restauració és deixar constància per a mi del pas del temps. Que això seria una de les qüestions per a mi importants i penso que és difícil, o sigui, el treballar-ho. Per altra banda, jo insistiria en un tema que seria, ja a part del tema de restauració, però el coneixement de la masia, trobo que sí que és molt important, perquè jo conec algo el tema, no?, de la masia catalana. Entonces sí que me pareix molt interessant i el que estic molt satisfet i molt content és en veure els dibuixos que acabo de veure ahir de vesprà, així fora, d'un col·lectiu, d'un grup de gent, uns dibuixos fantàstics sobre masies. I aquests dibuixos que este matí el professor Álvarez Trabaquera estava dient que el dibuixar és verdaderament és una manera de pensar, no? O sigui, és una manera de pensar com és el temps, com passa el temps, com són els distintes cossos, com són les distintes arquitectures que van apareixent, i d'aquesta manera poder conèixer aquestes arquitectures. I entonces te dones compte que aquestes arquitectures, quan parlem de la masia, tant la masia valenciana o l'alqueria valenciana o el mas català o qualsevol altra arquitectura, pues en el món rural estan formades d'alguna manera per una sèrie, com estava parlant jo abans, des del meu punt de vista, clar, una sèrie d'elements canònics. Són uns elements que se repeteixen i cada un té la pròpia lògica. Entonces, no se pot entendre moltes vegades el mas com una amalgama immensa on se confundeix terra, cossos, tanyaes, cisternes, les sales, les tales, no sé què, sinó cada un té la seua condició. I jo trobo que des d'aquest punt de vista caldria una revisió tipològica de la masia catalana des d'aquesta alternativa d'estudiar els distintos cossos que verdaderament construeixen aquest món rural que al final dona forma a aquest cos arquitectònic, d'elements arquitectònics, cada un la seva lògica que dona pas i dona cos a la masia. No? O sigui, jo penso que per ahir m'agradaria molt. A mi les classificacions de la masia catalana me pareixen molt interessants perquè són molt suggestives. Aquelles de la de 1920, la de Danés, me pareix molt interessant perquè és una estructura morfològica soles, no parla sobre la planta de la pròpia arquitectura de la masia, parla sobre l'estructura espacial, d'alguna manera. Però tota la classificació, en el fons, serveix sempre que en ella pugues materialitzar alguna cosa, i en la de Danés pues, serveix moltíssim, o sigui, a mi em pareix bé, però caldria, jo trobo, que insistir una mica més en el que és la pròpia arquitectura de la masia. Res més. Bueno, jo passo directament al debat, perquè ja s'ha dit quasi tot, no? Però vull debatre el que han dit coses que m'interessen i per expressar també el meu paper, no? Soc el pragmàtic, el que està treballant, no?, en el camp de la restauració, amb un puesto molt acotat, que és el Baix Empordà. I estic totalment d'acord, i m'ha sorprès sentir la paraula sensualitat, perquè és fonamental, per qualsevol arquitecte que entri, amb que ho ha dit el Curós, i estic molt d'acord amb moltes coses que ha dit, o sigui que quasi afirmaria molt el que ha dit en aquest tema, però aquest tema és molt important perquè quan tu entres en un mas i vas amb el teu client i veus un edifici, si no tens sentiment de percepció, tant la cara que fa el client com la sensació que don aquells espais, el soroll, les ombres, tota la part sensual,
és molt difícil que després puguis intervenir. En aquest sentit ho dic perquè m'ha interessat molt també en el tema de sensualitat, me refereixo amb el cas, amb el que ha dit en, em sembla que era en, Miquel, en Santi, que ha expressat una sèrie de datos sobre detalls d'obra que a mi m'han emocionat molt perquè és el que he cregut tota la meva vida i és el que he defensat en els arquitectes municipals quan els he trobat, en els arquitectes que deia ell, que en el fons tenen molt poca sensibilitat, o sigui, no saben quasi res d'això, de fer-los veure que no és bo que canvin una coberta només per canviar-la i sobretot si la canvin que facin servir el mateix tipus de material, no la facin pesada, i amb això, en aquest cas, el Santi crec que ha donat uns exemples molt clars de com conservar aquesta part sensual de l'arquitectura. No? Quant al paper de l'arquitecte, no només té que ser un home sensual, sinó que té que ser un home format. Format vol dir que s'hagi format a l'escola. A l'escola o a diverses escoles. No? Vol dir l'educació que té un amb els anys d'estudi. El que s'ha format. Però no n'hi ha prou. Quan vols treballar en un sector, a més d'haver-te format, tens que informar-te. El següent pas és informar-te de l'entorn, allà on estàs tu, allà on te vius, i dels edificis que, en certa manera, tens que anar a veure. I quan els mires, tens que saber no només la part sensual, sinó mentalment, tens que conèixer la informació que et dona aquell edifici. Vale? El davant meu és dir, si tenim un arquitecte que té tot això, està molt ben preparat per treballar. A vegades això necessites molts anys per aconseguir-ho. I a vegades et trobes que, com ara, si al meu despatx podíem treballar fa 6 anys, durant 35 anys, en rehabilitació, amb alguns problemes però sense masses, en aquest moment moltes coses les que he fet no les podria fer. Per un tema normatiu, que amb això sí, ja ho he dit aquest dematí i continuo dient que la normativa sobra, des del meu punt de vista. No interessa per res, o sigui, fa 3-4 anys se va encarregar, no sé per què, perquè la veritat no ho he entès, un catàleg de Rupià. Bueno, sí que ho sé. Se va encarregar un catàleg que no tenia que tenir forma de catàleg. En realitat el que es volia era la informació que jo sabia de Rupià per després l'arquitecte municipal poder fer el pla especial. I jo vaig fer un catàleg en forma de catàleg i el vaig presentar fa 4 anys. Aquest catàleg està al calaix, com moltes de les coses que he anat fent durant la meva vida professional per molts ajuntaments, per problemes de que l'administració sempre té por de que els documents tinguin molta informació. I els documents, en vez de normativa, el que han de tenir és informació. Perquè aquest catàleg estava fet perquè l'arquitecte municipal, com deies tu, i l'arquitecte que ha de fer l'obra, el propietari, tinguin suficient informació sobre aquell mas per entendre tota l'estructura històrica, tota la intervenció sensual, tot el tema d'exteriors, jardins o no, d'aquella casa. I després que la conversa sigui una conversa d'intel·ligències per arribar a una solució que sigui efectiva per la casa, per al client i per a l'arquitecte. Això, a més, aquesta base documental, el que sí tenia era uns consells i sobretot un consell. O sigui, proposava que el poble tingués un consell de gent més o menys preparada, que si no és vinculant, doncs és igual, però que puguin també ajudar en aquesta doble intervenció per arribar a un lloc. Doncs bé, el tema és que tot això no tira endavant. I en canvi sí que ha tirat endavant els catàlegs, que jo ho sento, catàlegs que són totalment desinformació, o sigui, no hi ha informació, que està ple de criteris que no són criteris, perquè són uns criteris que van contra la realitat del que estem parlant, són inventats, i que trobes que l'arquitecte té que estar discutint, intentant convèncer amb un funcionari d'algú que, bueno, que per ell ho veu evident. No? O sigui, que el tema dels catàlegs jo els posaria en aquest moment en dubte si no és que es fan amb una base professional molt potent. I això vol dir pressupost.
Sí, encara que en un catàleg ja s'hi presenten amb uns preus que dius, home, amb aquest preu què vol que li faci jo? Vull dir, què fan? Pues quatre fotos, posar el còdic de la posició respecte al sol i quatre llibres del Badia o de la Casa de l'Empordà i de l'Enciclopèdia Catalana, no sé què, que tots els catàlegs estan farcits dels mateixos datos. O sigui, que de la casa en si no coneixem res. Per tant, crec que si realment aquest debat continua, com tu dius molt bé, Mònica, em sembla que aquest tema està 15 dies de la Generalitat que posi solfa al tema i que exigeixi als arquitectes municipals que tinguin un mínim de capacitat per poder dialogar. Perquè, escolta, no n'hi ha prou amb que siguis arquitecte si no saps el que estàs fent. O sigui, has de poder dialogar amb uns criteris que la persona que et ve realment puguis defensar-ho, ja no el que ve, sinó l'arquitecte municipal. I ho sento, però sé que els funcionaris sempre m'ataquen, perquè jo sempre els ataco, però clar, com que porto 35 anys intentant fer la meva i tenir que lluitar constantment contra l'administració, aquest és una mica el meu... A mi me deies avui que... Ell me deia que el coneixo. Lluís, home, que sempre estàs queixant-te, no? Perquè sempre estàs contra l'administració. Pues mira, sí. Jo no sé si tu t'hi has enfrontat molt o per el meu cas, que és de guerra de cada dia, d'estar allà intentant convèncer l'administració que cony, això té que anar endavant, pues, anar-hi. I per últim, m'agradaria dir que he sentit a la Mònica, que m'ha sorprès perquè la coneixo, i m'ha agradat temps, i m'ha agradat molt, perquè és una tia molt llesta, que ha dit una sèrie de coses. No, no, a mi m'ha sorprès. Perquè ho has explicat molt bé, cosa que és difícil, perquè és un cas, és un tema complicat aquest, no? Però ha explicat molt bé molts dels problemes que realment té aquest procés de rehabilitació i de, sobretot el tema dels materials, que bueno, és fonamental, no? I que no s'ha, tampoc s'ha intervingut. No m'ho vull allargar, això que podria, però els materials és un tema molt important, I per últim, us diria això del material, amb el meu cas pràctic d'haver sigut assessor municipal del poble de Rupià, un gran poble a nivell històric, amb en Jordi Vicenç, que era un alcalde extraordinari, es mor, fa anys, l'any 80, 81, que vaig rebre una circular d'en Pujol. O sigui, imagina't, el president Pujol enviava circulars, que en Pujol enviava circulars directes, en el qual ens demanava als arquitectes que féssim una sèrie de consells amb el tema de la rehabilitació. I un dels consells que li vaig donar, que no sé si es va fer cas, els va enviar, no sé si... és que en aquell moment jo ja començava a treballar i volia treballar amb l'arbre blanc, que és l'arbre de les terres del Baix Empordà, i no n'hi havia. O sigui, el cremaven, no el treballaven. I jo treballava amb un bedoll, que és un arbre més tou, que no és tan funcional, sobretot perquè pintaria és un desastre, després ho demostra al cap d'uns anys, que és un badoll de, no sé si era xecoslovac o tal. I després el tema de les pedres, que tu dius, no? O sigui, et portaven pedra de Begur enganxada, no? Vull dir, tio, no, la pedra té que ser d'aquí. Pedra basàltica o rocosa o el que sigui. I el consell va ser fer una política de replantació dels arbres del riu Ter, que després eren pollàncares i que ja, no, ja començaven a anar de baixa a les papereres, fer una recompensió de l'arbre blanc, del noguer, del cirerer, d'arbres que realment és el que havien fet servir totes aquestes cases i aprofitant aquell parc natural, recuperar el parc natural de la Riera del Ter. I l'altre és que cada poble, sobretot Rupià, pogués tenir una cantera que només hi treballés dues vegades l'any o tres per extreure pedra perquè la gent que vulgui construir pugui fer servir aquesta pedra local. I poca cosa més. Una altra cosa que m'agradaria posar en el debat també, o el debat futur, és que no fa falta discutir tant si vamos a ser contemporáneos o vamos a ser tradicionalistes. Vull dir, crec que les dues coses són factibles, no són contradictòries, si es respecta l'edifici. M'encanta l'arquitectura moderna quan realment és respectuosa amb l'edifici. No odio la que fa servir l'edifici com a element per ressaltar a l'arquitecte, sinó la que sap conjugar aquesta sensibilitat que parlàvem. O sigui, és el més difícil de fer. O sigui,
jo vaig fer unes cases a Rupià que me recordo que la dona en Maragall, que estava allà i tal, me'n deien, oh, Lluís, és que això és una arquitectura del segle XVIII. I bueno, escolta, jo tinc 30 anys, si jo em fotut a fer modernitat aquí, la cagaré. I és veritat, perquè no tenia experiència. I jugant amb la tradició, si ho saps fer-ho, és jugar més segur. Aquest moment jo podria fer modernitat, però no em deixen. O sigui, l'administració diu que fer un cobert pla és fer terrats i que de terrats a la plana no n'hi ha. Per això quan he vist aquest projecte que tu presentaves del pavelló, que és fantàstic, perquè una de les coses que els dic jo a tots els ajuntaments és que les urbanitzacions noves, sobretot, tot en planta baixa, i definint una valla clara entre totes, i en planta baixa i coberta plana, perquè la teula és pitjor, encara és un més. I no hi ha maneres. O sigui, l'administració, això ara per ara, no sé si és l'administració o són els polítics, no sé, no ho entenen. I, clar, és molt difícil treballar. Avui dia és més difícil que fa 15 anys enrere. Jo crec que és dut a unes normatives, per mi, mal fetes. I res més. Gràcies. Molt bé, doncs moltes gràcies per les interessants aportacions dels de la Fila Zero, i jo crec que amb aquests temes tan suggerents que ens han posat sobre la taula ens convida a començar i a organitzar el segon congrés de la Masia perquè entre tots puguem millorar el nostre país. Gràcies.